Ara recitarem un poema de Nadal. L'hivern truca a la porta i sento el fred que m'envolta, però noto dins del meu cor una agradable escalfor, com cada any puntual ens arriba el Nadal. I aquest any, què ens portarà? Potser més justícia al món i pau per a tothom. I què menys ens durà? Potser la joia i l'alegria de viure cada dia. I quin regal ens farà? Pot ser molta felicitat per sentir-nos